Box. Hola, benvinguts al consultori sexològic del doctor X. Bona nit. Bona nit, doctor. Què et passa, estimada? És el meu xicot. Ell em tracta com un objecte. Ja ho entenc. I per què creus que es comporta així? No en tinc ni idea, doctor. No m'ho explico. A vegades m'agradaria que fos més tendre, que em portés al cinema, a sopar fora, a la platja. Fa 15 anys que sortim i encara no m'ha presentat als seus pares. I a més crec que em posa les banyes. Ja ho entenc. Veuràs, el sexe amb objectes és una pràctica més estesa del que sembla. Si bé és cert que aquestes relacions molt poques vegades es fan públiques, però les relacions sexuals entre persones i objectes poden ser estables i fins i tot obertes a nous membres. Doctor, ho sento, l'he de deixar que ve. A veure, on és el meu amor? Sóc aquí! Ah, ets aquí! No, no ho suporto més. Adéu, mon cruel! Hola? Bé, passem una altra trucada. Bona nit. Doctor, sóc molt insegur. Sempre que m'acosto a una dona em poso a tremolar.